Una quinzena d'agents de la policia local de Palma han efectuat un control de seguretat ciutadana avui hora baixa al centre de la ciutat. Els agents han controlat els vehicles que circulaven per la zona per verificar que els seus conductors tenien la documentació en ordre. Al control també ha participat la unitat canina per mirar de descobrir droga amagada als cotxes. La policia local de Palma realitza una mitjana de 4 controls com aquest a la setmana per diferents punts de la ciutat.